Se'm sent? Sí. Hola, bon dia a totes i tots. Benvinguts a aquesta primera jornada d'Indústria 4.0 i digitalització. La veritat és que, com a sindicat, sempre hem dit que hem de ser el sindicat de la contraofensiva, però moltes vegades també hem defensat que hem de ser un sindicat camaleònic. I un sindicat camaleònic és aquell que s'adapta al que està passant a la societat avui en dia i és aquell que és lo suficientment àgil per respondre als reptes de futur que tenim a l'empresa i que tenim en aquests moments en els sectors industrials. La veritat és que l'avenç ara mateix és galopant. Jo, si alguns vau estar aquí al Fòrum 1 de maig, recordareu que el director general de l'OIT, el Joaquín Nieto, ens deia que abans dèiem que quan sabíem les respostes ens canviaven les preguntes, però ara està avançant tot d'una manera tan ràpida que quan comencem a entendre les preguntes ja ni tan sols les preguntes són vàlides. Estem davant d'uns canvis fonamentals, davant d'uns canvis que avancen a una velocitat brutal i és veritat que com a sindicat hem de començar a deixar de gestionar la por que ens fa aquests avanços i aquests canvis per passar a l'ofensiva i per poder gestionar un sindicalisme que algú ha batejat com el sindicalisme 4.0, un sindicalisme adaptat a les realitats i tal com avançarà l'empresa. És veritat que haurem de començar a parlar de diferents termes i de diferents opcions. Haurem de començar a parlar de bretxa digital. Haurem de començar a parlar de com aquesta bretxa digital és generacional però també és territorial. Haurem de començar a parlar de les qualificacions professionals. Haurem de saber i haurem d'interioritzar dins del sindicat que la formació contínua ja no és una opció sinó que és una obligació per poder tenir un sindicat camaleònic i un sindicat que avanci al ritme de la indústria però també de la societat. Però també com a sindicat haurem de parlar d'infraestructures, haurem de parlar d'energies, haurem de parlar també de les oportunitats que aquesta futura indústria 4.0 i aquesta digitalització ens donen per acabar també amb la bretxa de gènere i amb la bretxa que hi ha moltíssimes o que tenen moltíssimes persones en aquest país de diversitat funcional. I això no ho podem fer en un país doncs, que no aposti per l'RMSD+I. L'altre dia sortien les estadístiques, Espanya continua estant a la cua de la Unió Europea de 15 en inversió en RMSD+I i és veritat que això no ho podem fer sense una política de país. Però també necessitarem canvis legislatius, en matèria fiscal, perquè si no podem provocar el dúmping fiscal entre empreses i entre països, tal com ara ja s'està produint. I també necessitarem canvis en la legislació mediambiental. També és veritat que estem davant d'un moment que la indústria 4.0 i sobretot la digitalització pot afavorir que es dilueixin les relacions laborals. Ho veiem dia rere dia. Ho veiem en el cas doncs, de moltíssimes empreses que fan de la digitalització una excusa per precaritzar i per esclavitzar moltíssims treballadors de casa nostra. I també ho veiem perquè a través de molts avenços com la digitalització hi ha moltíssimes empreses que han decidit tenir relacions laborals absolutament anormals o paranormals. Ells s'aprofiten i diuen que això és la nova modernitat, quan la nova modernitat el que està portant és a nous esclavatges. Si no, dieu-li doncs, a les persones que treballen cobrant i els hi diuen que han de posar el cotxe 28 euros per portar un paquet d'Amazon. Estem parlant d'aquestes noves relacions laborals que dilueixen absolutament el nostre i volen que es dilueixi el nostre sentit com a sindicat, però també com a treballadors de classe. Perquè el que ens estan dient aquestes noves relacions laborals també és que les solucions són individuals i no són col·lectives. També, com us he dit, hem de ser el sindicat de la contraofensiva i com a tal ens ho hem de creure i hem d'aconseguir que tots aquests nous reptes entrin dins la nostra agenda sindical. Hem de començar a veure, l'altre dia fèiem les jornades de negociació col·lectiva, com introduïm els canvis i els reptes que tindrem en la digitalització dins la negociació col·lectiva. El dret a la desconnexió, el dret a la privacitat dels nostres correus electrònics, dels nostres mòbils, encara que siguin d'empresa. I moltes vegades aquests reptes els diem que només afecten el sector de la indústria pròpiament dit, però ja afecten a la majoria de sectors de casa nostra. Molts dels problemes o dels reptes que tenen sectors com la banca, molts dels problemes i reptes que tenen sectors doncs, com el comerç, com tenen la logística, també més enllà de la indústria són i ho són perquè afecta la digitalització a casa nostra.
La veritat és que haurem també, properament, començarem a negociar un acord interprofessional entre patronal i sindicats. Un dels grans reptes també és arribar a un acord patronal i sindicats per veure com afrontem aquests nous reptes de la digitalització i de la indústria 4.0. Però també haurem de veure com hi participem els treballadors i les treballadores en aquests nous canvis, perquè sobretot el que hem d'evitar és que es creïn noves desigualtats i sobretot el que hem d'evitar és que ens generi nous paradigmes que deixin els sindicats fora de joc. La veritat és que hem d'afrontar molts reptes, però els sindicats i concretament la UGT de Catalunya són valents. I som valents i el que jo podríem fer és pensar-nos que aquests reptes no existeixen i que quan arribin ja els afrontarem. No pot ser, ens hem de parar, hem de reflexionar en dies com avui i hem de veure com a sindicat com ens preparem per passar la contraofensiva, perquè els canvis arribaran, però el que hem de tenir clar és que com a sindicats hem d'estar preparats per afrontar aquests nous reptes. I és per aquest motiu que avui tenim dos convidats de luxe, que jo vull agrair moltíssim la seva participació. Com són el Peter Schreier, ell és vicepresident de la Confederació Europea de Sindicats, ell ve de l'IG Metall, del sindicat alemany, i és la persona responsable dins la Confederació Europea de Sindicats de l'agenda de la digitalització, entre moltes altres coses, és el responsable de diàleg social, és el responsable de comitès d'empresa europeus i és el responsable de digitalització i indústria 4.0 dins de la Confederació Europea de Sindicats. I també ens acompanya el José Luis Colunga, ell és asturià i és de la UGT, és de la MCA, si us llegiu el seu currículum, és d'ArcelorMittal i va ser responsable d'indústria del govern d'Astúries, però actualment està a Industriol, que sabeu que és la branca, és la fica internacional a nivell europeu perquè ens entenguem. Uns ponents de luxe que el que ens han de servir és per, si més no, començar a situar els nostres temes a l'agenda i perquè comencem a treballar tots plegats els reptes que tenim per endavant.